Bon dia. Anem a veure la suma dels angles interiors en un polígon, el punt 3.3 del tema. Bé, vosaltres sabeu que en un triangle la suma dels tres angles sempre fan 180. Té igual que siga un triangle com aquest, irregular, o que siga equilàter, que és regular, que té els tres costats i els tres angles iguals. Sempre els tres angles sumaran 180 graus, d'acord? Vale? Recordant això, aneu a fer aquest exercici. Para el vídeo, copia l'exercici i fes-lo. Recorda que la suma de tres angles en qualsevol triangle faran 180, així que calcular este que te falta serà molt fàcil. I en aquest també. Recorda que si té un quadret és perquè l'angle és recte. Per tant, ja saps el que mesura. Este que és recte i este que li faltarà 180, este d'ací. Pues vale. Pareu el vídeo i feu l'exercici. Bé, anem a veure ara què passa amb els quadrilàters. Quadrilàters són polígons de 4 costats. Vale? Si tu agarres el quadrilàter i el dividisses per una de les diagonals, resulta que obtens dos triangles, d'acord? Mira este triangle, la suma del roig, roig i roig sumaran este més este més este 180 graus. I el verd, este més este més este també sumaran 180. Què passaria si sume este, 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 este? Claro, sumaran 180 i 180, 360 graus entre tots els angles. Per tant, la suma dels 4 faran 360. I això passarà en qualsevol quadrilàter? Sí, igual que passava en qualsevol triangle. Vale, pues com que ja sabem això, ara para el vídeo, copia i resol aquest exercici. En el següent exercici tenim tres figures que no són paral·lelograms com en el cas anterior, que ja sabeu que en els paral·lelograms els angles són iguals 2 a 2 perquè els costats són paral·lels 2 a 2. Per tant, era molt fàcil averiguar quins eren els angles. D'acord? Vale. Però en estos, que ja no són paral·lelograms, ahí sí que necessitem averiguar o aplicar alguna de les propietats. Vale. Per al trapezi isòsceles has de recordar que el trapezi isòsceles se forma a partir d'un triangle isòsceles tallant paral·lelament. Per tant, si és isòsceles, què passa amb els angles? Com seran este i este? I com seran este i este? Vale, pues és molt fàcil. Ara bé, en el trapezi rectangle, què passa? Quina és la característica? Si és rectangle, això és un angle recte. I aquest? Molt bé, doncs si sabeu el que mesura un angle recte més este, podreu averiguar, sabent que són 360, que val l'angle C. I per últim, teniu un trapezoide que sabeu que els quatre costats són diferents i els angles iguals. Però tens tres mesures de 4. Podràs averiguar què val l'angle A? Molt bé, doncs para el vídeo i resol l'exercici. Continuem ara amb altres polígons majors de 4 costats, o sigui, 5 pentàgon, 6 hexàgon i així successivament. Què passarà amb la suma del total d'angles? Si és regular, sabem que podríem intentar buscar l'angle central, després l'angle interior i després sumar-los els 6. Però si és irregular no ho sabem. Bueno, doncs anem a utilitzar la tècnica que es diu triangulació, que és el mateix que hem fet ací. Això de dividir per la diagonal i convertir en triangles es diu triangulació
i simplement el que hem fet ha sigut sumar els angles 180 per cada triangle i així teníem el de qualsevol quadrilàter. Bueno, doncs la tècnica serà la mateixa. Si ara anem a l'hexàgon, què fem? Bueno, pues per a saber lo que sumen estos 6 angles, que com no és regular són diferents, no sabem lo que sumaran els 6, fem la mateixa tècnica. Agarrem un vèrtex i tracem les diagonals. Al traçar les diagonals de només un vèrtex hem obtingut 1, 2, 3 i 4 triangles. Si la suma dels angles són 180 per cadascú dels triangles, serien en total 180, 180, 180, 180, atenent que al formar i unir este angle es la suma d'estos 4, este angle la suma d'estos 2. Si sume 180, 180, 180 i 180, obtindré la suma dels 6 angles de l'hexàgon. Per tant, quan faran? Efectivament, 180 per 4 triangles, 720 graus, sumen tots els angles d'un hexàgon, siga regular o no. D'acord? Aquesta tècnica se li anomena triangulació.